un guardó que vol reconèixer la ràdio com a element d'integració i d'inclusió. Per lliurar els premis demanem que pugui a l'escenari el senyor Miquel Miralles, president de l'Associació Catalana de Ràdio. Comencem per les mencions de qualitat. La primera és per lideratges, la veu de la dona als negocis d'Onda Cero Catalunya, perquè aconsegueix reflexionar, segons el jurat, sobre aspectes que afecten la dona professional, treballadora i emprenedora en un entorn especialment competitiu. Lideratges amb Ariadna Belver. Les empreses s'han humanitzat, no?, una mica. Cada mes hi ha hagut canvis substancials, però tenen a veure amb l'evolució de l'empresa. Fa 30 anys o 15 anys ha estat impensable que un cap d'un departament demanés un permís o canviar la jornada per cuidar un fill constipat o per anar a recollir el seu fill als entrenaments setmanals. Lideratges amb Ariadna Belver. Recull el premi Ariadna Belver, la presentadora del programa. Bona nit a tots. Vull començar, sobretot, agraint al jurat dels premis per donar-me aquesta confiança, perquè jo no soc novata a la ràdio i realment m'honora moltíssim poder estar aquí i rebre aquest premi. Moltes gràcies. També vull donar les gràcies al Francesc Robert, que ens acompanya, que és el director d'Onda Cero Catalunya, per apostar i per confiar en aquest projecte, perquè fa molta falta i ens mereixem les dones que es parli de nosaltres. Som professionals, tenim talent, som el 50% de la població i hem d'estar representades en tots els òrgans de decisió, tant de les empreses com de la societat. També vull agrair a les empreses i a les institucions que han apostat també per lideratges i ens han donat suport, com el Col·legi d'Economistes de Catalunya, el Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària de Catalunya, el Banc de Sabadell, el Consorci de la Zona Franca de Barcelona, la Cambra de la Propietat Urbana de Barcelona i les associacions com el 50-50 Lideratge Compartit, FIDEM, Women Evolution, Wires, Agima, AD Vallès, Barcelona Global, PIMEC i moltes més per donar-nos difusió i per ajudar-nos a visibilitzar a tantes dones professionals que hi ha al territori i evidentment també fora de territori. I per últim, però no menys important, vull agrair al Víctor Bottini, que també ens acompanya, productor del programa, per haver-me ofert aquesta oportunitat, per confiar en mi i per animar-me a tirar endavant aquest nou repte amb la pandèmia, sent una inexperta en la ràdio i fer-me enamorar-me una mica més de la ràdio. Moltes gràcies a tots i espero poder-ho compartir amb vosaltres després i conèixer-vos personalment una mica més. Moltes gràcies.